L'Espill de Jaume Roig és una de les obres més destacables de la literatura catalana medieval, així ho pensem els que ens dediquem a això professionalment, tot i que els 16.000 i escaig de versos que conté no són de lectura fàcil, són com un desafiament al lector modern. Òbviament no ho eren pel lector contemporani, que compartia amb Jaume Roig una sèrie de coneixements històrics, culturals i literaris que feien accessible les infinites bromes, sarcasmes i ironies que hi ha dintre d'aquesta obra. Aquesta obra està concebuda com una mena de maledicció del gènere femení a través de la biografia d'un fals Jaume Roig, que és un personatge inventat, que en les seves belleses rememora tots els mals que li han fet les dones. A través d'aquesta visió negativa, cruel i despietada del gènere femení, el que s'està fent és un retrat satíric de la societat del segle XV, de mitjan segle XV, que Roig coneixia, inspirada per la tradició satírica occidental. Roig tenia era metge i això li permetia conèixer el món d'una manera molt directa, però també tenia una formació teològica i literària clàssica important, i amb això ell juga i crea un món de ficció tremendament impressionant i atractiu.